La capital del Camp de Morvedre ha sigut el primer municipi en conèixer el nom de les que seran les falleres majors de la Federació Junta Fallera de Sagunt per a 2019, Paula Marrón Pérez i la xiqueta Inés Miret Herrero. Si fa unes setmanes el seu nom sonava amb il·lusió, ara ja encara en l'agenda repletada d'actes i compromisos. Una de les primeres cites l'ha tingut Paula Marron i l'acord d'honor amb flor d'aigua i flor de cotó. I és que per desè any consecutiu s'ha tornat a confiar amb la firma per a la confecció de les pintes que lluiran i regalen l'Ajuntament. A ver, el diseño. Bueno, las peinetas son todos los años las mismas, son las que regala el ayuntamiento. Y el traje también son los mismos dibujos que llevaban el año pasado, que es el dibujo de Morvedre para la corte y el dibujo de, de Sagunto para la fallera mayor. Siguen siendo los mismos dibujos. Y las... lo que nos marcan las directrices no han... es la junta para que vayan a nivel oficial, tanto con siglo XIX o siglo XVIII. Eso es lo que nos marcan. Y ya saben más o menos cómo van a ir. También es vestido oficial correrán al Seucarrec y es han pres les primeros mides. Claro, una vez veamos en la tela, una vez empecemos a hacer el patrón, pues ya con ella y nosotros iremos viendo a ver qué modelo le hacemos. No pot faltar cap de detall en l'indumentarisme i en flor d'aigua i flor de cotó són més que conscients i han començat amb els primers treballs, fruit també del seu mateix setgell, professionalitat i bon fer, satisfacció per les dues parts, la verdad es que me voy a dejar asesorar bastante. Me han dicho que llegaremos a un acuerdo, pero ellos son profesionales y me dejaré asesorar totalmente por ellos. La fàbrica dels somnis ja s'ha posat mans a l'obra, mai millor dit.